Hello, boys and girls. How are you? I'm very happy to talk to you. Okay, I'm going to tell you what are we going to do all of these weeks, but I'm going to tell you in Valencia for you to understand better. Ok, mireu, vaig a fer-vos l'explicació en valencià perquè espero els vostres pares també. Aleshores, mireu, a partir d'ara, les vostres mestres, per a que siga més fàcil, seran les que vos diguin el que teniu que fer en anglès. Jo els ho diré a elles i vosaltres ho fareu, d'acord? Anem a passar-m'ho molt bé, van a ser coses molt divertides. I mireu, cada dia, cada setmana, millor dit, us posaré dos contes molt xulos i n'hi haurà voltes que tindrem cançons o jocs, d'acord? Anirem canviant. Però hi ha una cosa que sempre la tindrem en la programació que vos donen les vostres mestres. I ara vos vaig ensenyar com es fa, perquè així teniu moltes coses per a repassar. Mireu, a veure, és la pàgina web que tindreu en la programació i mireu, així tenim 1, 2 and 3. Anem a començar per el 1, val? Mireu, vos vaig a fer un xicotet exemple, però és el mateix per a tots els temes. Jo, per exemple, vaig al level 1 i així tinc watch. Watch és una story, vale? Un conte. Songs, la cançoneta. Dictionary, el vocabulari que anem a donar. I després tenim games, jocs, d'acord? Vaig a fer-vos un exemple de la primera unitat. Però mireu, quan entre jo així, a watch, per a que vegeu, que així en este tema, bueno, en el number 1, mireu, tenim hasta 9 unitats. Aleshores tenim molt de temps. Igual no mos dona temps per a fer el number 2 i el number 3, però no passa res, d'acord? Això és voluntari, però jo de vosaltres ho faria perquè és superdivertit. Mireu, si jo vaig a la primera, que és Who's She, este tema va sobre la família, ¿vale? Vaig a posar un poquet per a que vegeu més o menys la story com és. Hello! Egg! Who's she? She's my friend Fifi. D'acord? Quan acabem de fer la story, pues podem anar cap arrere i anem a la cançó o al dictionary. Jo de vosaltres és millor començar per el dictionary perquè així ja vegem les paraules que teniu que donar. Ara veureu. Totes aquestes les aneu a saber ja. Who's in your family? Perquè estem en el number 2, en el number 1. Aprete Brother. i sent brother i nosaltres repetirem, d'acord? Dad. I repetirem dad, val? Quan acabem de fer el dictionary, mireu, ho teniu així, doncs anirem a la cançó. Sempre anirem a la del unit number 1. Així teniu una cançó de hello i una cançó de bye bye. Vale? Però nosaltres anirem a esta, que és la que toca, que es diu The Outside Boogie. Vale? I l'escoltarem i la podem aprendre. Quan acabem de fer això, doncs podem anar al joc, games. I, com sempre, estem en la unit number 1. Doncs anirem així. I mireu, així tenim com un altaveu. Apretarem a l'altaveu a veure què diu. Brother. Brother, me'n vaig a buscar on està brother. Ah, sí, i aprete. Dad. Dad. D'acord? Anirem mirant. D'acord? Quan acabem aquesta unitat, doncs podem anar a la unit number 2, però sempre en el number 1, d'acord? Podeu fer o una unitat a la setmana o dos, conforme vosaltres vulgueu, d'acord? Però recordeu, hi ha 3 números. Estem en el number 1 i dins del number 1 tenim 9 unitats, d'acord? Espero que no tingueu dubtes i si teniu qualsevol dubte ja sabeu que podeu contactar amb mi mitjançant la web família, d'acord? I hope that you are very good and bye bye!